a novetat d'aquest any doncs, cal destacar que hem reforçat el servei d'atenció a les famílies, sobretot a les famílies amb problemes de mobilitat, persones grans, que puguin tenir accés al més fàcil d'accés als pisos alts del cementiri. Poden dibuixar l'ala d'uns àngels, que són d'estàtues de Montjuïc, i li dibuixen l'ala que falta, el pinten, i també un taller de xapes, que poden pintar unes carrosses a la col·lecció de carrosses, i ja després fem la xapa i se la poden quedar. Cementiris són, i aquest del Poble Nou en concret, un autèntic museu a l'aire lliure, i amb totes aquestes activitats que fem, doncs, cada vegada hi ha més públic, cada vegada hi ha més gent que venen no únicament el dia de Tots Sants, sinó venen al llarg de tot l'any, repeteixo, per conèixer la cultura i la història de Barcelona a través del cementiri.